La història de Dolors Sala i Viver és la història de l'origen del cava català. Dolors Sala, nascuda a Sant Sadurní d'Anoia l'any 1889, seria la pionera de l'elaboració i la comercialització internacional del primer cava escumós català. L'any 1930 seria no tan sols la primera dona, sinó també la primera tècnica de producció de cava a llançar al mercat un elaborat de tipus brut natura reserva fabricat al seu celler. Dolors Sala venia d'una tradició familiar relacionada amb el món dels vins. Era filla i neta d'especialistes en vins tranquils, vins sense presència de gas carbònic, que havien estat pioners en l'exportació d'aquest producte fora de les fronteres de Catalunya. Eren els prestigiosos vinaters de l'antiga Casa Sala de Sant Sadurní d'Anoia. Dolors Sala s'havia casat el 1914, als 25 anys d'edat, amb Pere Ferrer Bosch, fill petit dels Ferrer, de la Freixeneda, a l'Alt Penedès, i coneguts al seu rodal amb el renom popular de Freixenet. Precisament aquest renom es convertiria en la marca comercial dels seus vins escumosos. La Dolors Sala era qui dirigia la part tècnica de l'elaboració del cava, mentre que el seu marit viatjava arreu del món comercialitzant el producte. Dolors Sala era autodidacta, però tenia un talent natural per interpretar el procés natural de producció del cava i uns amplis coneixements d'enologia, que havia adquirit en el decurs de la seva experiència. Era una persona amb un perfil molt innovador, que aplicava tant al producte com a la política de l'empresa. Després de quedar viuda, va dirigir en solitari i amb encert l'empresa, fins a situar-la en una de les principals del seu sector a nivell català i mundial.